Això és part del campament La Belle Étoile. És el primer campament nòmada que va construir la Titan Desert aquí, al desert de Rashidia, a Erxebí. Va ser la primera edició, la de fa 12 anys, i enguany ret en homenatge a aquest lloc, a aquesta part del desert plena de dunes, amb les jaimes i aquest allotjament d'aquí darrere. Part de l'organització, els cotxes i l'assistència també dormen aquí, i els participants ho han de fer en jaimes de pell de camell. És una tela especial que guarda la calor del dia perquè així el fred de la nit pugui ser més suportable. Com veieu, les dunes seran les protagonistes el dia de demà. Unes dunes que a hores d'ara llueixen així.